M'imaginava que seria fort i poderós. Però no creia que hi hauria tanta diferència amb nosaltres. Merda, això és el final. Si no hi ha púding, ni un superguerrer déu, només queda la destrucció. Serà un honor morir a mans de Bills, déu de la destrucció. Vaja, de veritat t'agraïsc el compliment. Faré realitat el teu desig. Això comença a passar-se'n de la ratlla. M'importa un rave que sigues amic de Vegeta o no. No tolero que et carregues la festa del meu 38 aniversari! Ja ho sé, fa 38 anys! Com goses pegar la meua Bulma! És increïble! Sembla que finalment Vegeta ho ha aconseguit i ha pogut superar Goku! Però què passa? Vaja, una altra vegada. Ja estan fent castells de foc a la Capsule Corporation. En tens prou?